Gràcies, Pepa. Si estan cansats de quedar sempre amb la mateixa gent i els agradaria tindre un pla per a eixir tots els caps de setmana, una iniciativa valenciana té la solució a tots aquests problemes. Els contem de què es tracta. Sonsoles té avui una cita. Ha quedat per a sopar, però no sap amb qui. Al restaurant es troba amb Víctor, Sergio, Marta i Maite. Esperen un altre comensal que tampoc coneixen. Li diuen Juan i, igual que tots ells, ha entrat en un web que organitza sopars entre desconeguts. Les motivacions són diverses. No tinc molta opció d'eixir amb els amics, perquè ja s'han fet majors, no tenen casats i tot. És una manera més de poder eixir y conocer gent. Yo soy profesora, he venido a un congreso a la Universidad Politécnica y bueno, para quedarme en el hotel cenando sola, pues he decidido apuntarme a cenamos.com. Lluny de ser una pàgina de contactes, este web adjunta gent amb una afició comuna. Per això ofereix sopars temàtics i inclús la possibilitat que siga el mateix usuari l'anfitrió de la velada. Pensábamos que en un principio no iba a funcionar porque es un poco arriesgado el ir a cenar con gente que no conoces, pero la aceptación ha sido muy buena por parte del usuario. Suelen entrar un poquito tímidos, un poquito cortados, pero conforme transcurre la cena se quedan encantados. La iniciativa va sorgir a València, però en molt poc de temps ha anat exportant-se a altres ciutats espanyoles. Sembla que la idea de no saber a qui et trobaràs assentat a la taula és un ingredient molt important a l'hora de sumar-li emoció a una velada. Hola,